Anit ningú s'ho volia perdre, i és que ahir es presentava Pa Negre, la pel·lícula que va triomfar a la darrera edició del Festival de Sant Sebastià. El seu director, el mallorquí Agustí Villaronga, va presidir davant d'unes 400 persones l'estrena del seu film. Aquí narra les misèries de la postguerra a la Catalunya rural, tot i que aquest és un pretext per contar una història universal. No la situaria com una pel·lícula de la Guerra Civil, perquè es desmarca una miqueta. Té aquest fons històric, però es desmarca bastant perquè parla molt de sentiment de persones i es podria aplicar a moltes altres circumstàncies, catàstrofes naturals, problemes d'immigració i, evidentment, de les guerres, però pot ser una guerra d'avui en dia, també. I a l'acte no hi va faltar Nora Navas, l'actriu catalana va guanyar la Conxa de Plata al Festival de Sant Sebastià. Per a ella, el rodatge va ser tota una experiència. I crec que l'Agustí transmet molta passió en el que fa i això s'ha anat sumant i ha sigut molt dur i preciós alhora, sí. IB3 també hi va ser present. La televisió pública va participar en el projecte d'Agustí Villaronga. Hem d'intentar que la nostra indústria, en aquest cas els nostres artistes, tinguin l'oportunitat de poder treballar i treballar bé, perquè tenim professionals de primer nivell i així ho demostren cada cop que fan pel·lícules com aquesta. I moltíssima expectació aquí als cinemes Rivoli de Palma per veure l'estrena d'una de les pel·lícules més ambicioses per part de la indústria cinematogràfica de les Illes. Un film espectacular que ha seduït a la crítica especialitzada, tot un èxit d'un creador illenc. Sé lo que mi padre le hizo a Peter Liwa. Que quieras a tu marido no significa que sea inocente. Por eso lo que más me importa es lo que tienes aquí.